Hola, nens i nenes, què tal? Com esteu? Us tinc preparada una petita sorpresa. Aquests dies a Terrassa ja he recollit moltes cartes i ara toca fer una mica de repàs a tot plegat i de preparar la cavalcada i l'arribada dels Reis. Però clar, per poder fer aquesta cavalcada encara ens quedaria una cosa molt important. No creieu? No patiu, que ja us he dit que us tenia una sorpresa preparada. Mireu a qui tenim aquí. Cal començar per aquí i després fem la resta. No sé com tu fas xiu-xiu, però cada any reculls més cartes. Hola, nens i nenes de Terrassa. Quina alegria tornar a ser aquí. Ja queda molt poquet per tornar a veure-us. En tenim moltes ganes. Esperem que pugueu venir i acompanyar-nos durant la cavalcada. De seguida que endrecem tot això, ens preparem. Fins ara mateix. Un petó molt fort per tothom. Fins aviat. Adéu. Adéu. Bye.